Capítol 15. Els bandits empaiten en Pinotxo i quan l'atrapen el pengen d'una branca del roure gran. Aleshores el titella amb l'ànima als peus va estar a punt de llançar-se a terra i rendir-se, però va mirar al voltant i entre el verd fosc dels arbres va veure allà un lluny una caseta blanca com la neu. Si fos prou valent per arribar fins a aquella casa, potser estaria salvat, es va dir. I sense entretenir-se ni un moment, va començar a córrer un altre cop a tot drap pel bosc, amb els bandits tota l'estona al darrere. Després d'una correguda desesperada de gairebé 2 hores, al final va arribar rebentat a la porta de la caseta i hi va trucar. No va respondre ningú. Va trucar més fort, perquè sentia que s'acostava el soroll dels passos i la respiració agitada i panteixant dels seus perseguidors. El mateix silenci. Veient que trucar no servia de res, desesperat va començar a clavar puntades de peu i cops de cap a la porta. Aleshores, es va abocar a una finestra una nena molt bonica, amb els cabells turquesa i la cara blanca com una figura de cera, els ulls tancats i les mans encreuades damunt del pit, que sense moure gens els llavis, va dir amb una veueta que semblava que venia de l'altre món. En aquesta casa no hi ha ningú. Tothom és mort. Almenys obre amb tu, va cridar en Pinotxo plorant i suplicant. Jo també sóc morta. Morta? Doncs què hi fas a la finestra? Espero el taüt que se m'ha d'endur. Després de dir això, la nena va desaparèixer i la finestra es va tornar a tancar sense fer soroll. Oh, nena bonica dels cabells turquesa, cridava en Pinotxo. Obre'm, per l'amor de Déu, tingues compassió d'un pobre noi perseguit pels bandits. Però no va poder acabar la paraula perquè va sentir que l'agafaven pel coll i que les dues veus d'abans remugaven amenaçadorament. Ara ja no te'ns escaparàs. El titella, veient la mort que ballava davant seu, va començar a tremolar tan fort que amb el tremolor se sentia el soroll que li feien les articulacions de les cames de fusta i les 4 monedes que tenia amagades sota la llengua. Què? Li van preguntar els bandits. Obres la boca o no? Ah, no diu res. No pateixis, que aquesta vegada te la farem obrir nosaltres. Es van treure 2 ganivetots llargs i esmolats com fulles d'afaitar i xac! Li van clavar 2 ganivetades a la ronyonada. Però el titella, per sort seva, estava fet d'una fusta duríssima i per això les fulles dels ganivets es van trencar en 1000 bocins i els bandits es van quedar només amb els mànecs a les mans mirant-se l'un a l'altre. D'acord, va dir aleshores un d'ells, l'hem de penjar, pengem-lo. Pengem-lo, va repetir l'altre, dit i fet. Li van lligar les mans darrere de l'esquena, li van passar un llaç escorredor al voltant del coll i el van lligar penjant a la branca d'un arbre anomenat el roure gran. Aleshores es van asseure a l'herba i es van posar a esperar que el titella estirés la pota. Però al cap de 3 hores, el titella encara tenia els ulls oberts, la boca tancada i parnejava com mai. Al final, avorrits d'esperar, es van girar cap en Pinotxo i li van dir burletes. Adeu i fins demà. I quan tornem, esperem que hauràs tingut l'amabilitat de deixar que et trobem mort del tot i amb la boca ben oberta. I se'n van anar. Amb tot això s'havia alçat un vent impetuós de tramuntana que bufava i bramava amb ràbia. Feien el pobre penjat d'aquí i d'allà i el gronxava violentament com un batall d'una campana que toca festa. I aquell balanceig li provocava uns dolors molt aguts i el llaç escorredor que cada cop li estrenyia més el coll li tallava la respiració. De mica en mica els ulls se li enterbolien i tot i que sentia que se li costava la mort encara esperava que d'un moment a l'altre passaria alguna ànima caritativa que l'ajudaria. Però quan espera que esperaràs va veure que no apareixia ningú. Ben bé, ningú. Li va tornar a venir al cap al seu pobre pare i gairebé morint-se va balbotejar. Oh, pare meu, si fossis aquí,
i no li va quedar aire per dir res més. Va tancar els ulls, va obrir la boca, va estirar les cames i després d'una sotregada va quedar com engarrotat.